Despleguem la Barcelona del 2030. Innovació és inventar, investigar, dissenyar, avançar cap a un futur digital i verd. Barcelona posa la innovació al centre de l'estratègia d'impuls econòmic de la ciutat. Es calcula que per un euro invertit en innovació se'n poden generar fins a 18 en el PIB. L'Ajuntament ha creat la plataforma Barcelona Innovation Coast amb projectes com el Deep Tech Node, un espai de trobada del món acadèmic amb l'empresarial, i ara impulsa un nou instrument financer, el Fons Deep Tech, un fons públic-privat per ajudar les start-ups i les spin-offs científiques i tecnològiques a accedir al mercat. D'entrada, permetrà destinar-hi 10 milions d'euros. L'efecte de les polítiques d'innovació sobre Barcelona es traduirà en la creació de 40.000 llocs de treball en els 10 propers anys i tindrà un impacte econòmic de 235 milions d'euros per la ciutat. Consolidem Barcelona com un referent internacional en innovació. Barcelona Green Deal, l'agenda econòmica amb horitzó 2030. Ajuntament de Barcelona.